El jutjat d'instrucció que investiga el cas Cursac ha citat els periodistes de Diario de Mallorca i Europa Press per tornar-los els dispositius mòbils que els varen requisar. Estan convocats per aquest divendres, el passat 11 de desembre, per ordre del jutge instructor Miquel Florit. També els varen confiscar material informàtic per investigar l'origen d'una filtració. El jutge va ordenar a finals de desembre la seva devolució. Va ser dies després que la Policia Nacional detengués un inspector i un altre agent acusats de revelació de secrets. La defensa dels periodistes ha sol·licitat informació per escrit del lloc on han estat dipositats els mòbils, quin accés hi han tingut o les còpies i manipulacions que s'hi han fet.